Ho pensato spesso a come la Chiesa possa rendere più evidente la sua missione di essere testimone della misericordia. È un cammino che inizia con una conversione spirituale. Per questo ho deciso di indire un giubileo straordinario che abbia al suo centro la misericordia di Dio. Sarà un anno santo della misericordia. Obriu les portes dels justos, entrarem a donar gràcies al Senyor. Estableixo que en cada església particular, a la catedral, que és l'església mare per tots els fidels, o a la concatedral, o en una església de significat especial, s'obri per a tot l'any sant una idèntica porta de la misericòrdia. A judici de l'ordinari, aquesta podrà ser oberta també en els santuaris, meta de molts pelegrins que en aquests llocs sants, amb freqüència, són tocats en el cor per la gràcia i troben el camí de la conversió. Que el pelegrinatge sigui estímul per la conversió. Travessant la Porta Santa, ens deixarem abraçar per la misericòrdia de Déu i ens comprometem a ser misericordiosos amb els altres com el Pare ho és amb nosaltres. El meu viu desig és que el poble cristià reflexioni durant el jubileu sobre les obres de misericòrdia, corporals i espirituals. Serà una manera de despertar la nostra consciència, moltes vegades ensopida davant el drama de la pobresa, i per entrar encara més en el cor de l'Evangeli, on els pobres són els privilegiats de la misericòrdia divina.
Que la iniciativa 24 hores per al Senyor, que se celebra durant el divendres i dissabte que precedeixen el quart diumenge de Quaresma, s'incrementi en les diòcesis. Moltes persones estan tornant a acostar-se al sagrament de la reconciliació i entre elles molts joves, que en una experiència semblant solen retrobar el camí per tornar al Senyor, per viure un moment d'intensa pregària i redescobrir el sentit de la pròpia vida. Durant la Quaresma d'aquest any sant, tinc la intenció d'enviar els missioners de la misericòrdia. Seran un signe de la sol·licitud materna de l'Església pel poble de Déu, perquè entri en profunditat en la riquesa d'aquest misteri tan fonamental per la fe. Alço els ulls a les muntanyes, qui em podrà ajudar? L'ajuda em vindrà del Senyor, que és gran en compassió. I quan sembla que està tot perdut, ens abraça amb el seu amor, ens consola en el dolor, és el nostre costat. No serà inútil en aquest context recordar la relació existent entre justícia i misericòrdia. No són dos aspectes que estiguin en contradicció, sinó un sol moment que es desenvolupa progressivament fins a aconseguir el seu punt culminant en la plenitud de l'amor. Els misericordiosos, perquè de Déu obtindreu misericòrdia. Si no perdonem el nostre germà, mai estimarem de veritat. Si ell ens perdona, nosaltres també. El pensament s'adreça ara a la Mare de la Misericòrdia. Que la dolçor de la seva mirada ens acompanyi en aquest any sant, perquè tots puguem redescobrir l'alegria de la tendresa de Déu. Ningú com Maria no ha conegut la profunditat del misteri de Déu fet home. Tot en la seva vida va ser plasmat per la presència de la misericòrdia feta carn. Jesucrist és el Senyor, proclamem-ho al món. Feliços vosaltres, els misericordiosos, perquè Déu. Que en aquest any jubilar l'Església es converteixi en ressò de la paraula de Déu que repeteix forta i decidida una paraula i un gest de perdó, de suport, d'ajuda, d'amor. Que mai no es cansi d'oferir misericòrdia i sigui sempre pacient a l'hora de confortar i perdonar. Cal deixar enrere la por i ser fidel amb la mirada al davant.